Només la persona que es declara vençuda mor. Max Aub. Quan vam passar la frontera vaig perdre la identitat. Jo sempre seré exilada. Sempre. Exili, record, viatge. A poc anem essent de tot arreu. Això és com un càncer que et va menjant de poquet a poquet. L'exili és un drama. Quan torno a Espanya no sóc espanyola. I quan estic a França no sóc francesa. No sóc res. La retirada de Catalunya provoca que entre 60.000 i 70.000 cases de famílies catalanes quedin abandonades. La llar es converteix en un record que es perd amb el pas del temps. Només alguns objectes queden per sempre fixats a la memòria. El 23 de desembre de 1938, Franco inicia la gran ofensiva contra Catalunya. Els republicans combaten, però l'exèrcit franquista el supera a bastament amb maquinària de guerra, sobretot en avions. L'aviació no perdonava ningú. Seguien venint els avions de metrallador. Que tots pensaven, però metrallar què? Si tota és gent vençuda i gent que corre. L'èxode es concentra en direcció al nord de Catalunya. La gent fuig, però encara té esperança. França vol crear una zona neutra en territori català on poder acollir els refugiats. Es forma una gran bossa de població entre Girona i la frontera. Jo me'n recordo que vaig quedar dormint i de sobte em vaig despertar i estava tot ple de gent, ple, que ens tocaven uns amb els altres. Jo estic a veure, per dar-se compte el que és l'aglomeració de 250 o 300.000 persones en un poble de 2.000 habitants. La frontera estava tancada i demanaven amb altaveus, diguem, els ferits primer. La gent s'amuntega a la Jonquera. Tots volen passar a França. La frontera, però, està tancada. Agafau la meva mare, no us deixeu. I la meva mare l'únic que va prendre, la manta ben segur, i el pernil. El pernil no el va deixar. Diu, jo prenc el pernil, perquè si tenim una mica de pa, almenys amb això menjarem. De sobte veies una colla de gent amb garrots darrere un burro fins que el mataven a cops de garrot. I llavors tots s'hi tiraven a sobre i en 10 minuts quedaven els ossos. Estava tot ple de merda, mira, era que tu no podies caminar. La situació cada vegada és més angoixant. La Generalitat es mostra impotent. Les seus del govern català, espanyol i basc s'instal·len a Figueres. A Figueres, el president Companys fa el seu últim discurs a Catalunya. Ens van dir tothom a la plaça de Figueres que hi havia companys que parlaria al poble. Mils de persones, la gent així, i en Companys que ens va dir que hi havia material a la frontera i que la guerra no es podia perdre i tothom una emoció. Les tropes republicanes resisteixen tant com poden les 3 fases de l'avanç feixista. Franco i els seus aliats tenen pressa per arribar a la frontera. En 200 quilòmetres de frontera hi ha 5 camins habilitats per França per on poden passar els refugiats. Andorra, Puigcerdà,
Ripoll, Coll d'Ares, el Pertús i Portbou. Al Coll d'Ares, la carretera es converteix en camí de terra. Famílies senceres hi passen en ple hivern. Anaven caminant per la neu. Anava la mare agafant l'avi i ara s'ajupa un, ara s'ajupa l'altre. I al final l'àvia se'ls va morir i la van tindre que deixar a la neu. Un altre portava a la seva filleta als ombros passant en la neu i quan arriben a fer una pausa la nena havia mort de fred.